Hola, avui vinc a compartir amb tu un verset que trobem al llibre d'Isaïes, capítol 1, verset 16, i diu així la paraula de Déu. Renteu-vos, purifiqueu-vos, aparteu la maldat de les vostres accions, deixeu de practicar el mal. Hi havia a l'Antic Testament un procés de purificació molt exigent per presentar-se davant de la santa presència de Déu. El sacerdot podia entrar cada dia al lloc sant, però havia d'estar purificat i completament net. Tanmateix, només el gran sacerdot podia entrar al lloc santíssim, que era davant la mateixa presència de Déu. I això només ho feia un cop l'any, no sense abans haver vessat sang i, òbviament, purificat i net. Sí, ho sé, sona una mica sagnant tot això. Però tot això era la preparació del que segles després havia de succeir amb Jesús. L'únic que va presentar el seu cos pur i sense taca davant de Déu mateix, com a sacrifici pel poble, és a dir, per tots nosaltres. Què et passa quan després d'un dia intens de feina, després de fer esport, et prens una dutxa? La sensació que experimentes la coneixes com estar net, i això et dura fins que tornes a estar brut. El pecat i l'estil de vida en el pecat embruten el teu esperit. Pots arribar a sentir-te brut i fins i tot acostumar-te a viure en aquesta brutícia. Ho sé perquè ho he experimentat. Sabem que la neteja ens deixa nets, és una obvietat. Ningú no renta la roba amb aigua bruta ni es renta les dents amb aigua del vàter. Aleshores, per què no ens netegem cada dia espiritualment per tenir una vida en santetat? Som cridats a ser nets i això és gràcies al sacrifici de Jesús. Traiem els pecats de les nostres vides quan els confessem a Déu, directament, sense intermediaris humans. No necessitem explicar els nostres pecats a un sacerdot per ser perdonats. A la creu no hi havia cap altre home, excepte Jesús. Que el sacrifici del just ens impulsi avui a confessar els nostres pecats a Déu, quedar nets i abandonar tot camí que no sigui el veritable camí. Que tinguis un dia molt beneït.